Sense més, doncs, li passo en primer lloc la paraula al senyor Sergi Blázquez i voldria saludar també diferents persones que els acompanyen a la sala. Sí. Té la paraula. Gràcies, presidenta. Bona tarda a tothom. Vull expressar l'agraïment als grups parlamentaris que han vingut a bé convidar-nos i tenir l'oportunitat d'aportar el nostre coneixement i informació que disposem sobre els fets investigats amb aquesta comissió de l'operació Catalunya, del qual considerem que és un atac a la democràcia i un autèntic crim d'estat. Drets és una entitat de juristes sense ànim de lucre que té com a finalitat i com a objectius socials el respecte als drets humans fonamentals i les llibertats públiques dels ciutadans i dels pobles i la seva defensa en tots els àmbits, incloent la judicial. A tal fi, també denunciem la violació d'aquests drets fonamentals i llibertats públiques. En base a aquests objectius socials, drets, en col·laboració amb l'Institut de Drets Humans d'Andorra, a qui saludo la seva presidenta, que avui ens acompanya, i el seu vicepresident i advocat, hem presentat una querella als jutjats d'Andorra pels delictes de coaccions, amenaces, xantatge i extorsió contra funcionaris de l'Estat espanyol per la seva actuació delictiva que perseguia obtenir il·lícitament proves falses i manipulacions per incriminar representants electes catalans i així poder influir i condicionar els processos electorals a Catalunya. Els perjudicats polítics catalans, en aquest cas, són el senyor Junqueras, el senyor Mas i el seu entorn familiar. Esperem i confiem que aquestes iniciatives judicials serveixin per aclarir els fets, saber la veritat de tota aquesta operació a Catalunya, saber qui hi ha al darrere i quins objectius es persegueixen. Per concretar i explicar en detall la querella amb les persones querellades, els testimonis citats i la citació dels perjudicats, doncs ja passo la paraula al company Agustí Carles, que és un dels redactors de la querella.